Benvinguts a Europa, l'espai de Mola Televisió amb l'actualitat més destacada de la Unió Europea. Avui comencem amb un esport que vol desfer-se de la violència. Europa diu prou a la violència en els partits de futbol. La Unió Europea i la UEFA s'han trobat a Brussel·les per mirar d'avançar en una estratègia per erradicar la violència en l'esport. La mort d'un aficionat a Itàlia fa unes setmanes, que va desembocar en una onada de violència, és on es vol marcar el punt d'inflexió. En la reunió que van mantenir la Unió i la UEFA es van tractar diversos àmbits d'actuació: la seguretat en els esdeveniments esportius, la cooperació entre associacions i autoritats esportives, així com el problema dels seguidors que destaquen per la seva agressivitat. Alguns bategen aquesta actitud amb el nom de hooliganisme. Les bases per mirar d'acabar amb la violència en l'esport estan assentades des de l'estiu. Un pla d'acció de la Comissió proposa accions com l'acompanyament per fomentar una actitud no violenta entre els seguidors. El Parlament Europeu demana transparència en la informació dels serveis turístics a internet. En concret, els eurodiputats reclamen que les dades que proporcionen les companyies turístiques de baix cost siguin no enganyoses, sense ambigüitats i actualitzades. D'altra banda, i atenció aquí als més joves, el Parlament també demana un abonament de transport juvenil pels estudiants d'Erasmus, Leonardo, Comenius o voluntaris de tota la Unió Europea. L'existència d'aquest abonament es justificaria per la magnitud de negoci que generen els programes de mobilitat i, a més, serviria per fomentar-los. No només en els més joves pensa l'Eurocambra, sinó també en les persones de la tercera edat. Per aquest col·lectiu, els diputats senyalen la necessitat d'iniciar un programa europeu de turisme en temporada baixa. Tot seguit és moment de repassar els principals titulars europeus de la premsa del dia. El recull ens l'acosta com sempre el nostre company Pep Montaner. Bon vespre, Pep. Bon vespre, Pere. Encetem el repàs de les notícies d'àmbit europeu que han marcat la jornada dels diaris de casa nostra. Comencem primer de tot fent referència a una notícia del diari La Vanguardia. Aquest diari ens explica que els espanyols són els ciutadans de la Unió Europea menys interessats en la informació política. Només el 19% dels encastats asseguren que les notícies a les que hi donen més atenció són les relacionades amb l'actualitat política, davant el 34% de la mitjana comunitària. Seguim repassant altres notícies. En aquest cas us parlem de que Airbus traslladarà part de la producció a la zona del dòlar. El president del Consorci Europeu d'Aviació EADS, Luis Galois, va confirmar ahir el projecte de traslladar part de la producció de la seva filial d'avions Airbus a països de la zona dòlar per fer front a la diferència en el tipus de canvi que afavoreix la divisa nord-americana. I ens n'anem ara fins a Bòsnia perquè firmarà avui un acord de preadhesió a la Unió Europea. Bòsnia firmarà avui dimarts un acord de preadhesió a la Unió Europea després que el govern decidís reformar les seves forces policials, segons ha informat el comissari europeu per l'ampliació Olli Rehn. Amb aquesta notícia posem punt i final al repàs dels titulars d'àmbit europeu. Gràcies pel resum, Pep. Nosaltres continuem a Europa amb l'espai a fons. El Tribunal de Comptes és un organisme europeu amb múltiples funcions. Una d'elles, la més important, és examinar que els números de la Unió Europea quadrin. I segons el veredicte sobre la situació financera del 2006, els números quadren amb força fidelitat. A més, el Tribunal també aporta suggeriments per reduir el risc d'errors. La Unió Europea mou un pressupost de mils de milions d'euros. Un cop l'any, toca fer auditoria per comprovar que tot va parar on ha d'anar a parar. El Tribunal de Comptes és l'encarregat de dur a terme aquesta tasca i el darrer informe d'aquest organisme és un dels més favorables dels últims anys. El citat document conclou que els comptes de la Unió Europea quadren, amb un marge d'error net del 0,7% en el passiu. L'informe dels auditors també analitza en profunditat els pagaments que surten i entren de les caixes de la Unió Europea. En aquest àmbit, el tribunal es mostra menys positiu amb un apartat. Considera que hi ha massa errors en els pagaments a beneficiaris individuals. Aquest tipus de pagaments els duen a terme majoritàriament els estats membres i després la Comissió Europea i altres ens externs en menor mesura.
La Comissió Europea ha pres nota de l'avís i ha iniciat mesures al respecte. Les millores en els sistemes de control, una col·laboració més estreta amb els estats membres i l'anàlisi del tipus d'errors detectats pel tribunal són algunes d'elles. Fer números sempre és complicat, i més quan es tracta dels de la Unió Europea. Un volum considerable que s'analitza al detall per fer-nos saber que els nostres diners s'inverteixen veritablement en nosaltres. Amb el repàs dels números acabem el programa d'avui, però tornem demà a la mateixa hora. I recordeu, si voleu repassar els nostres continguts i vídeos, els teniu disponibles a la web de Mola Televisió, on també trobareu l'enllaç al blog d'Ahir Europa. Gràcies per acompanyar-nos. Fins la pròxima.